Hola, sóc en Marc Abat, de MakerLearn, i en aquest vídeo us explicaré amb més detall en què consisteix el programa educatiu Sherpa, sobretot en la part del material didàctic digital. Ja sabeu que el Sherpa inclou situacions d'aprenentatge en format digital, recursos físics en forma de kits o materials diversos per poder dur a terme les vostres pràctiques i projectes i l'acompanyament d'un Sherpa per garantir l'èxit de la proposta. Doncs a la primera part, les situacions d'aprenentatge, volem que entengueu ben bé què incorpora cada una d'aquestes. A partir d'aquesta infografia us aniré mostrant diferents exemples dels tipus de documents que podeu trobar. Doncs bé, primer de tot, qualsevol situació d'aprenentatge ha de tenir la seva programació. Aquí podem veure aquest exemple, on tindríeu tota la part de nivell educatiu, l'àmbit, temporització, l'agrupament, una descripció general de la situació d'aprenentatge, el tractament de les competències transversals, les específiques. Com veieu, si aquesta situació d'aprenentatge creiem que es pot aplicar en diferents matèries, doncs posem quines competències específiques es treballarien en cada una d'aquests àmbits. Els objectius d'aprenentatge d'aquesta situació d'aprenentatge, mesures i suport per a la diversitat. I després tota la part dels sabers per cada un d'aquests àmbits o matèries que us comentava, tot el treball dels ODS o l'abordatge dels vectors, i aquí ja veuríem tota la part dels recursos que proporcionem des de MakerLearn i els recursos que requereix el centre per dur a terme aquesta situació d'aprenentatge. Tota aquesta part són les situacions d'aprenentatge que tenen unes pràctiques i projectes associats. Si és una situació d'aprenentatge totalment digital, doncs no caldrien recursos. Després ja podem veure la seqüència d'activitats. Nosaltres les separem per activitats inicials, de desenvolupament i estructuració i d'aplicació. Doncs aquí veuríem un resum de cada una de les activitats d'aquestes tres seccions. Després ja tindríem tota la part de l'avaluació, tant a nivell de criteris com els instruments d'avaluació que es proposen per dur a terme aquesta situació d'aprenentatge, per avaluar-la. I aquí els podem veure en més detall. Per exemple, una rúbrica per avaluar reptes, en aquest cas de programació en MakeCode. Aquí doncs tota la part del muntatge del projecte, o de la part més de l'exposició i la presentació del projecte com a tal. També, a més, a vegades, depèn de la situació d'aprenentatge, proposem instruments d'avaluació per fer coavaluació o autoavaluacions. En aquest cas, com són grups de 3 o 4, doncs, en aquest cas és l'autoavaluació i després aquí la coavaluació doncs ja tindrien per avaluar els altres companys. Bé, un altre document que també proporcionem, però no us mostraré cap exemple perquè al final és molt similar, és el cronograma, que aquí es menciona, que al final acaba sent la seqüència d'activitats, però en un sol document per poder-ho veure de forma més fàcil i vas veient els documents associats en cada una de les activitats i facilita molt la feina del dia a dia. Anem a veure més documents. Per exemple, les presentacions visuals. Doncs tindríeu, segons les activitats, algunes presentacions visuals per vosaltres projectar a la classe. Intentem sempre que siguin força interactives, que hi hagin, per exemple, en aquest cas doncs, es comença amb un Kahoot, pluja d'idees, després hi ha aquesta part de teoria, però entremig anem posant algun repte, alguna pregunta interactiva, sobretot per fomentar l'aprenentatge actiu i que l'alumnat es vagi sentint interpel·lat a l'explicació. Normalment, al final de la presentació, es proposa alguna activitat en concret o exercicis a fer amb l'alumnat. En aquest cas, un document de treball. Els documents de treball, us tinc també aquí algun exemple preparat, doncs tindríem, per exemple, aquí ja tindríem el solucionari. Normalment, si us fixeu en la nomenclatura, si és document de treball i ja està, doncs seria l'apartat de l'alumnat. Normalment aquests s'imprimeixen o es poden treballar de forma digital, o si és solucionari seria ja per al professorat on tenen la pròpia solució i així puguin avaluar millor el document. Depèn de la situació d'aprenentatge, doncs seran documents de treball on són més de recopilar dades o són més de contestar algunes preguntes de teoria o fins i tot fer càlculs o inclús fer alguns esquemes. En aquest cas doncs, és un document de treball associat a una situació d'aprenentatge de màquines simples i mecanismes, concretament del pla inclinat. Veieu diferents tipus d'exercicis. L'apartat gris és on s'espera que l'alumnat, ja sigui a paper i llapis o en digital, doncs vagi responent a els diferents exercicis. Després tindríem les guies docents. Cada activitat de la situació d'aprenentatge sempre disposa d'una guia docent. D'aquesta forma, el professorat, tant sigui el titular com un substitut, només llegint aquella guia
i veure el context de la situació d'aprenentatge, doncs ja sabria dur a terme l'activitat. Aquí sempre disposaríeu la descripció curta de l'activitat que anem a fer, objectius específics i continguts específics d'aquesta activitat, la temporització, l'agrupament, si es treballa individualment, per parelles, grups de 4 o el que sigui, els recursos associats o que necessitem per a aquesta activitat i llavors hi ha la descripció de l'activitat detallada. Que aquí normalment trobarem això, algunes dinàmiques a dur a terme, en aquest cas es divideix l'activitat en 4 fases, es va explicant cada fase que dur a terme. La programació ens explica com realitzar cada una de les parts, si hi ha alguna explicació que hauríem de mencionar o si hi ha algun programa en concret o algun bloc que necessita una explicació més detallada. I després hi ha l'apartat 8, és de l'avaluació, que normalment aquí se'ns proposa treballar amb alguna rúbrica en concret o tant individual com d'auto o coavaluació. I per últim, les presentacions interactives. Les presentacions interactives per nosaltres són les que aporten realment més valor a les situacions d'aprenentatge Sherpa. En aquestes és on treballa l'alumnat en el dia a dia perquè és on tenen els exercicis i els reptes de la situació d'aprenentatge a banda dels documents de treball. Aquí, a més, es fomenta molt l'autonomia de l'alumnat i el que fa és que, encara que hi hagi molta diversitat i nivells d'aprenentatge diferents, aquí, el tenir-ho separat normalment per reptes o fases, ajuda que cada alumne pugui anar al seu ritme. En aquest cas, per exemple, és un projecte STEAM que, com heu vist, normalment tenen aquesta estructura d'aprenentatge previ i fases del projecte. En aquesta, l'aprenentatge previ tenen una explicació de disseny amb Tinkercad CodeBlocks, tenen 4 reptes inicials i després una introducció també a Microbit, amb 4 reptes. Tot això és el que realment l'alumnat necessita per dur a terme després el projecte. Perquè veieu un exemple de com ho proporcionem, aquí sempre tenen un enunciat, alguna pista a tenir en compte en format vídeo, en format GIF, format explicació. L'avantatge de Microbit és que podem posar un simulador on ells poden veure què s'espera que facin, i sempre aquí un botonet llavors aquí van avançant progressivament amb tot el que necessiten aprendre pel projecte. Ja veieu que depèn del repte tindran més ajudes o menys, i després hi ha el projecte com a tal. En aquest cas, per exemple, està dividit en diferents fases. Aquí tenen una explicació primer de com fer un bloc en Wix, després el disseny de les peces que s'expliquen aquí i es mostra algun exemple. Després, que sobretot això és el que us volia ensenyar, el muntatge del pinball està dividit per també fases de construcció. A vegades poden ser il·lustracions, a vegades poden ser fotografies, però perquè ja veieu que estigui tot molt guiat per l'alumnat i pugui treballar de forma més autònoma possible, i així el professorat centrar-se a això, gestionar l'aula, estar per qui necessiti més ajuda i d'aquesta forma tothom anar avançant amb el projecte. Bé, com a eines i recursos, com ja heu vist, anem treballant amb diferents eines educatives segons l'activitat, ja sigui entorns de programació, com Kahoots, eines per fer blogs, pàgines web, de disseny. Nosaltres intentem estar molt al dia amb totes les eines didàctiques que van apareixent i sempre amb el criteri de que siguin gratuïtes per a l'educació i més si poden ser no instal·lables i per tant via navegador. Això sí que ho tenim sempre en compte per tal de poder treballar sempre a Sherpa amb Chromebooks. Doncs espero que aquesta explicació hagi sigut prou aclaridora. Teniu a la disposició els nostres assessors didàctics per qualsevol dubte que tingueu i fer-vos una proposta a mida si realment us interessa implementar Sherpa a la vostra aula. Moltes gràcies per la vostra atenció i quedem a la vostra disposició.